presentar un acte que ja és tradicional a la nostra ciutat, que des de fa anys doncs, venim celebrant i que té un aspecte sentimental i un aspecte de solidaritat magnífic en el que segur que molts olotins els agradaria conèixer, que aquest any doncs, des de l'organització han tingut l'encert de situar-lo un diumenge, que potser serà més fàcil de que la gent hi pugui participar, i en el pati del Petit Plançó fem una jornada esportiva d'esports per discapacitats. Un any més, és la quarta edició que des de la coordinadora d'entitats que treballem en l'àmbit de la discapacitat organitzem doncs, aquesta matinal esportiva lligada al Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, que és el dia 3 de desembre, i en concret aquest any, doncs, com s'ha anunciat, ho celebrem el dia 1. És un canvi perquè fins ara ho fèiem el dissabte, però bueno, ara fem l'aposta el diumenge, atès que el dissabte, com que hi havia moltes activitats esportives per la mainada, doncs bueno, hem pensat convenient, i així ens ho han dit molts de professors d'educació física, de fer aquest canvi. És una matinada esportiva, una mica el que pretenem des de la coordinadora és sensibilitzar. Vull dir, és un tema de sensibilització i d'interrelació, no? També que nens amb discapacitat comparteixin una estona amb nens sense discapacitat, però fent esports adaptats. I bueno, vull dir, té molt d'èxit, com també s'ha dit, doncs, tot el tema del bàsquet en cadira de rodes, però també fem altres esports que en Josep us explicarà una mica més el detall. I després, amb la voluntat aquesta que tenim també de sumar entitats, tornem a tenir la col·laboració de l'EME, que ens ha fet el cartell. Vull dir, són alumnes d'allà doncs, que cada any doncs, ens fan una aposta pel cartell, i després nosaltres, donant el matí, doncs, els fem un petit acte de reconeixement, i després, gràcies també a la col·laboració també de molta altra gent, doncs, també un esmorzar, s'acaba l'acte amb un esmorzar per a tothom. Més que tot, els esports sense barreres, que en diguem nosaltres, és tot els jocs que farem en cadira de rodes, que serà un monitor que vindrà de la Girona, que és un noi que va patir un accident, un noi jove, i és el que farà, diguéssim, aquesta jornada d'esport en cadira de rodes amb nens i nenes. Què vol dir això? Que tots els nens i nenes que vulguin participar en cadira de rodes serà per saber conduir una cadira de rodes amb la pilota, no? I d'aquesta manera, doncs, tots els nens i nenes saben que totes aquestes persones que tenen una discapacitat, de la manera que es mouen de tot el nivell dels esports. Després farem això de futbol amb els peus lligats, que serà uns jocs que farem allà, i després farem uns jocs amb els ulls tapats, que s'aniran a buscar un obstacle, diguéssim, una cosa, amb els ulls tapats, i un altre l'irà conduint per saber exactament aquesta persona també, que com una persona és invident, doncs també saber com es mouen totes aquestes nens i nenes a una persona que és invident, no? I això també és molt important, tant per nens i nenes que, com us he dit, a cadira de rodes, amb els ulls tapats, amb aquests jocs també lligats amb els peus, i una cosa i l'altra, doncs, sobre la sensibilització de les persones que tenen una discapacitat, no?